Llengua Ferits, avui és un vídeo molt especial. Sí, moltíssim, sí. Hem viatjat fins i tot a l'Amazònia, perquè us volíem parlar de les llengües de l'Amazònia. Però què dius? Mireu Però aquest si- verd, aquest Però si és el clima Ripollès. tropical, Som al Ripollès. aquest clima tropical, aquest verd, que nosaltres som així, nosaltres tenim pressupost, anem viatjant per totes les llengües del món i els països del món. I això, i ara us parlarà de les llengües de l'Amazònia en Bernat. Endavant, Bernat! Sí, som a l'Amazònia. David. Si som al Ripollès. Hola, bon dia, Llengua Ferits. Kietsu Kuperi, Mamampei, Aremili, Napushi, Nankekana, Arevala Pilopasa, Kikiama, Yakuhu, Yiptekau. Soc en Bernat Verdagil, soc un lingüista amazonista. També em dic Kuperi, en la llengua dels Panarà, i també em dic Napushi, en la llengua Munkú. Us volia parlar una miqueta d'aquestes dues llengües, que són les llengües que estudio com a investigador. Són dues llengües de les més o menys 300 llengües amazòniques, indígenes, que existeixen avui en dia. D'aquestes 300, més o menys entre 100 i 150 o tenen un grapat de parlants o són molt petites i no s'estan transmetent a la següent generació i es consideren extremament amenaçades. En el cas de la llengua Panarà no es troben en aquesta situació tan crítica, tenen una població d'unes 650 persones i viuen a la seva terra indígena al nord del Mato Grosso, on la llengua s'està transmetent sense problemes a través de qualsevol generació. Per tant, en el cas dels Panarà es pot ser optimista. En el cas dels Munkú hi ha dos dialectes d'aquesta llengua. Un és el dialecte Munkú, que el parlen un centenar de persones, d'un grup que van ser contactats als anys 70, però hi ha un altre dialecte, el dialecte Manoki o Iranxe, que d'una població d'unes 450 persones avui dia només té 3 parlants. En aquest cas estem parlant d'una interrupció brutal de la transmissió lingüística. I en totes dues llengües, jo com a lingüista i com a investigador, a més d'estudiar la gramàtica i d'intentar descriure-la i analitzar-la, també treballo juntament amb les comunitats indígenes per tal de documentar i, en el cas dels Manoki, sobretot, per mirar de fer alguna intervenció per recuperar i per revitalitzar aquesta llengua. Oh, Bernat, ens ha agradat tant la teva explicació. Però tant de coneixement, moltíssimes gràcies. Has vist? És que són tantes les llengües i és tan interessant. I fins i tot hem viatjat fins a l'Amazònia. Home, viatjant no ens hem mogut del Ripollès, eh? Però no era creïble, allò que he fet. Mira. És que mira, sé ambientar. La gavina de l'Amazònia. La gavina de l'Amazònia? Però què dius? Llengua Ferits. Som-hi. No.